Intento encoratjar la gent a que aprengui a cosir, a fer-se la seva pròpia roba, a teixir, a fer ganxet per així desvincular-se del fast fashion i a poc virar cap a una moda més sostenible. Hola nació, sóc la Raquel Roca, més coneguda a xarxes com a Rich Rocket i em dedico al món de la moda. A xarxes em coneix per crear un contingut sobre moda, sobre slow fashion sobretot i sobre el do it yourself, el fes-ho tu mateix. Ha de ser un canvi radical d'un dia per l'altre, necessitem una adaptació, però el primer pas jo crec que seria buida el teu armari. Buida-ho sencer i llavors classifica la roba, amb roba que de veritat m'agrada i que em poso i amb roba que ja no em representa. Aquella roba que ja no em representa, que fa anys que no te la poses, fora. Llavors et quedaràs amb un armari que realment utilitzes i que et representa i a partir d'aquí es pot començar a treballar. Doncs el meu projecte preferit és aquest que us ensenyaré ara, és aquesta jaqueta de cors texans, que són retalls de texans que tenia per casa que ja no utilitzava, i els retalls aquests brillants era un vestit que feia anys que tenia i que ja no em posava. Llavors, m'encanta perquè és una peça que va sortir de mi genuïnament, no és allò que ho veiés a una fotografia i digués ho vull replicar. Doncs el futur de la indústria de moda ho veig gris. Per una part, sí que les grans marques de forma obligatòria estan virant cap a la sostenibilitat. Actualment és una sostenibilitat una mica de greenwashing, no és real, mentre es produeixin deslocalitzadament no pot ser una producció neta i verda, però en tot el moviment social que empeny marques siguin més verdes, amb la situació socioeconòmica del món, on cada vegada és més car produir a països llunyans, la moda s'està deslocalitzant un altre cop, això és bo i espero que de veritat tornem una mica com en els orígens, on la producció a Espanya i sobretot a Catalunya era molt gran i on es busqui un consum molt més conscient, més respectuós amb el planeta i sobretot que es produeixi el que es necessita, que no sobreprodueixi.